em dic Paula, sóc nascuda a Sabadell i fa uns anys vaig venir a Lleida i vaig iniciar aquí ja la transició i el meu dia a dia i aquí estic. Jo sóc Lugo, sóc del Delta de l'Ebre i porto quasi un any i algo aquí a Lleida i vaig començar la transició aquí. No sé tu quin, si et trobes casos aquí, perquè clar, tu primer aquí diguéssim vas venir, o sigui, et van conèixer d'una manera, no? Sí. Que després has dit que sí, això no era correcte. Vull que clar, em tracti el seu tal. Vale, jo m'he trobat, o sigui, jo ja directament vaig venir aquí com soc, no? Com la Paula. I, però bueno, també et trobes, no? O sigui, si fas el balanç sencer tot és molt positiu, no em puc queixar. Però bueno, a vegades de manera inconscient, no? Pues sempre hi ha gent que li costa, no? Tractar-te en el gènere que tu vols. Al principi costa, però... I a lo millor et poden dir pel teu nom, però et segueixen tractant en el gènere, no? Femení o masculí o... I són coses que, bueno, fan... Que donen ràbia. Que... fan com i mal, que al no? principi no ho entens, però... Clar. Amb qui emprenya més és amb la gent que ja t'ha conegut com ets i pues, amb la teva vida actual I tot i així ens continuen errant el gènere. Dius, home, aquí ja és quan emprenya més, no? Jo la veritat que aquí en aquest cas no me l'he topat sempre... O clar, sigui, des de que vaig començar clar, m'han cridat per Hugo i tal, i amb els pronoms correctes. El sí que em topo és amb el poble. Amb el poble sí que és més... Bueno, perquè ja t'han conegut. Però clar, ja em van conèixer. Clar, molts anys. Portem molts anys, també. Clar, des de tota la vida i clar... És diferent. I tu allà al Delta vas decidir marxar ben bé per la transició o...? No, ben bé pels estudis, perquè els estudis són aquí a Lleida, llavors vaig venir aquí, però si hagués tingut que començar la transició allà no l'hagués començat, hagués hagut de marxar. Sí? Sí. Però per tema del millor amb la gent del poble, o per alguna més potser personal, no? A vegades ens pensem que serà un infern i després potser tampoc... I després canvia, no ves... però al principi no l'hagués, o sigui... Jo penso que en el meu poble encara hi ha molta gent amb la ment tancada i que... Clar. Costa més. Home, realment és més còmode anar a un lloc i començar i com de nou, exacte, no? Sí. És, ja com tu que vols. No et coneix ningú i pots... pots millor expressar-te. Clar, més còmode és. No sé, jo sabia que en cap moment tindria cap problema amb la meva família més directa, els meus pares i això, però tot i així et suposa un... és com aquell moment d'anar allà a sentar-te, hola mama, que vinc a dir alguna cosa, no? I és com... sí, el pas sí, és dur, clar, molt dur, però després veus que realment tampoc era tant. Clar, sí, a vegades... Però al principi és la por de... t'acceptaran, et rebutjaran, clar, però després... Clar. Tu, no sé si tu tornes molt per al teu poble de tant en tant, sí, o... cada sí? cap de setmana. I que t'has trobat que... no sé, has trobat algo de que et diguin... ostres, que... et veig canviat o... exacte, o... hosti, t'has tallat el pèl, què t'ha passat? Però, saps, coses així que dius... Clar, noten, no? El moment de quan vas exacte, iniciant i no? van veient com que passa, no? Aquí. Sí que és veritat que potser primer intentes com complir uns tòpics, no? D'educació que ens han donat, de que per ser un home s'ha de ser així o per ser una dona s'ha de ser així, no? I al principi potser sí, no? Que estem com contaminades de ostres, m'haig de comportar més així, no? Per... que després. Però després un cop ja et vas trobant tu en el teu dia a dia i jo realment no... després ja sóc jo i... sí. I bueno, i obertament pues, dius, sí, va, sóc una dona trans i sóc lesbiana i bueno, i sóc com sóc. I ja està. I no tinc per què complir cap tòpic, no? Però no tinc per què ser aquell extrem, no? Que reclamen, a vegades les dones trans ens reclamen l'extrem de feminitat màxim, no? És com quan et surts el paper aquest i comences a comportar-te pues, com qualsevol altra dona, pues, escolta, jo vaig com vull i no tinc per què anar sempre... No tinc per què explicar, clar, tampoc. Clar, i en el vostre cas, no? Bueno, clar, quan feu aquesta transició normalment, no? Els nois, al principi... Al principi, o sigui, tot és un per què, però després ja... Clar. O sigui, que a vosaltres el que us passa també més és que us identifiquen com quan comencem a fer els petits canvis, no? Jo, amb els que conec, sempre em diuen, clar, primer t'identifiquen com et comencen a dir com, mira, la Marimacho, no? Sí, la bollera camionera, sí, perquè ja es talla els cabells,
i ja No? està. I comença a anar així amb roba de... Deportiva i... Clar. O sigui, jo parlant del meu poble, jo crec que... O sigui, tampoc s'ha donat a conèixer, saps? Potser la falta d'informació... Potser aquesta és la teva missió. Possiblement. No? Sí, no, sí. De canviar la ment d'aquestes persones, però sí, és el que dic, un poble, encara que sigui amb bastants habitants, però aquest en Clar. concret està... Potser aquesta és l'aportació que hem de fer cadascú, no? Per anar estenent la cosa. Quan tu et sentis també més segur, més bé, si vas tornant allà, vas... No? Tornar a fer com relació, hola, doncs sóc jo, la mateixa persona que coneixies, no? Però amb la identitat correcta Exacte. que és la que tinc i... No? I anar canviant, I sí, així, en és veritat, és l'objectiu. com... Mai aconseguirem a tothom, no? Això és evident, però molta Però gent petits passos. pues et dirà, pues vale, clar, veus, no són els tòpics que teníem al cap, no? És Lugo i encara que quan l'he vist néixer era qui fos i ja està, no? Clar, les ciutats grans tenen, com tota la vida, té coses positives i negatives. A la ciutat gran tot queda més desconegut, tot queda més com, bueno, pots voltar i no et coneix tothom, però a l'haver tanta gent, clar, també s'aglutinen, doncs, més gent que potser et pot faltar al Respecte. respecte. Està com més permès, no? Veure una suposada dona masculinitzada que no Sí. un suposat noi que es comença a feminitzar, està com més, és diferent, no? És com més acceptat. Sempre tot el que va cap a lo masculí Més acceptat. és com està molt més acceptat, és el correcte, no? Com pujat a primera divisió i he baixat a segona regional, no? No, Sí, no, socialment era és així així, tot. no? Sí. És així, és com et diuen, què fas? A mi és que no m'agrada donar explicacions. O Clar. sigui, fer el meu camí i ja està. Sí Clar. que s'hauria de lluitar i potser visibilitzar, però... No sé, sóc Clar. de... Clar. Així és una cosa com mantenir l'equilibri, no? De que tampoc... Perquè també fa ràbia, no? Sempre t'estan amb Preguntes. les mateixes coses. Es creuen amb el dret de poder preguntar-te qualsevol cosa. Hi ha gent que et coneix fa 2 minuts, i com que et veuen així allò, enrotllada i bé, xerrant, i ja salten i pregunten, ah, i estàs operada? I de què? De l'apèndix? O, clar, i per què t'haig d'estar operada? O per què em preguntes això? Tu, quan coneixes algú, no li dius, i què, vas rasurada o com vas? No ho sé, algú que has conegut fa un minut, no? Jo, la Paula, sóc una noia, I ja està. tot lo gots tu Sí. i ja està, no? Fora Tampoc cal... etiquetes i fora... Que seria el següent pas ja, no? Començar a acabar amb totes les etiquetes, que sempre ho diem, estem a 2 lletres de semblar una contrasenya d'un router ja. LGTBIQ+, prou, no? Prou lletres ja. Clar, és que sembla un router d'aquells de Telefònica. Clar, és que ja no, és igual, no? Amb qui vas o no, què ets, És o... que... Hòstia, quina tabarra, jo porto una tabarra de lletres que... Dic, dejarme, eh? Ja està, hola, soy Paula, I ja feliz està. Navidad, ja està. No?